El Vendrell ha presentat aquest dilluns els actes del mes Pau Casals 2020, una proposta que protagonitza la programació cultural del mes d'octubre al municipi. Avui parlem amb la regidora de Cultura del Vendrell, Sílvia Vaquero. Bon dia, Sílvia. Bon dia, Laura. El municipi va recuperant a poc a poc la programació estable de cultura. Sí, bueno, el municipi va recuperant a poc a poc el que és la normalitat, no? En el món de la cultura, però he de dir que durant l'època del confinament també hem estat molt presents, no? Doncs totes les associacions, les entitats, l'Ajuntament i la Regidoria de Cultura, els museus, per tant, doncs hem estat també presents durant aquesta època en la que en teoria havíem d'estar, doncs, o se suposava que no es podien fer gaires coses, però sí. Sí, però, sí. De fet, aquest mes Pau Casals doncs, ja és una normalitat en la programació habitual de cultura. Sí, nosaltres estem fent la desescalada, no? Diguem-ho així. Vam començar obrint a la biblioteca. La biblioteca Terra Baixa va començar, va ser el primer espai que es va obrir al públic en general. De mica en mica, doncs, la biblioteca Terra Baixa, que aquest any aprofito per dir que celebra el seu centenari, i doncs, de mica en mica doncs, ha anat reobrint sales i prestant nous serveis per la ciutadania. Després van continuar els museus, vam obrir els museus, també complint totes les normes de seguretat, adaptant els horaris. Després vam continuar durant l'estiu, des del punt de vista cultural, tot allò que surt de la Regidoria de Cultura amb les rutes patrimonials, perquè hem volgut que la cultura estigui al carrer. Ja ho volíem, ja formava part del nostre ideari de la capitalitat, que era que volíem que les places i els carrers fossin els escenaris, i la pandèmia, o sigui, en aquest cas, doncs mira, ja estava dins del nostre ideari, no? I com bé sabeu, durant el mes de juliol vam celebrar els actes centrals de la capitalitat amb aquest concert que vam fer a la Plaça Nova, del qual estem molt satisfets. Va ser la nostra primera contacte amb la cultura segura, no? I crec que vam donar exemple i vam donar la talla de per què el Vendrell és capital de la cultura catalana, no només ara, sinó que ho hem sigut sempre. I doncs anem fent accions, doncs, presentacions de llibres, i aquest mes, com no podíem deixar de celebrar el mes Pau Casals. També dic que estem presents a Barcelona. Jo vaig xerrant, eh? Sí, sí, sí. Estem presents a Barcelona amb l'exposició al Palau Robert sobre els quatre vendrellencs més universals, Pau Casals, Àngel Guimerà, Andreu Nin i Apel·les Espinosa. I, per tant, doncs, constantment estem fent molta, molta feina i estan molt presents per tothom. Què novetats aporta aquest any el mes Pau Casals? Doncs la novetat és l'adaptació a la pandèmia, bàsicament. Aquesta és la gran novetat, que ho fa també que sigui molt atractiu. Jo no deixo de veure la part positiva de tot això que ens està passant, tenint en compte que, lògicament, hi ha moltes famílies, doncs, que ho estan passant molt malament, moltes persones que estan perdent o han perdut la seva feina, gent que, doncs, té problemes de salut o gent que inclús ja ha perdut la vida. Des d'aquí, doncs, també vull recordar totes aquestes persones, no? I doncs aquest mes Pau Casals, que avui l'hem presentat perquè avui és el Dia Internacional de la Pau, hem aprofitat el Dia Internacional de la Pau per presentar tota la programació. La novetat que té principalment és aquesta, és que tot és en plataforma digital, amb la col·laboració de la Televisió del Vendrell, i a més, doncs, això ajuda a que una de les coses que l'Associació Musical volia, que era obrir i expandir a la comarca i arreu de Catalunya el mes Pau Casals, doncs, es pugui fer i sigui més possible, no? Doncs, per exemple, doncs, tenim col·laboracions amb l'abadia, crec que ho digui bé, que no vull equivocar, amb l'abadia de Sant Miquel de Cuixà. Després, doncs, els nens del Vendrell també col·laboren, per tant, doncs, els actes es faran a diferents seus, i doncs, com dic, la pandèmia o l'estat actual de com s'han de fer totes aquelles activitats culturals, doncs ajuda a que puguem treballar tots més en xarxa, no? I puguem estar, doncs, en contacte els uns amb els altres. La setmana passada també es presentava la programació del temporada, la programació estable d'arts escèniques del Vendrell.
la temporada passada es va veure estroncada, no?, pel confinament i la pandèmia, però aquesta tardor s'ha volgut restablir l'activitat cultural, a més amb una aposta clara pels artistes locals. Sí, sí. Nosaltres, doncs, com bé dius, quan, bueno, quan ens vam confinar, no?, tothom, escoles, bueno, la societat i diguéssim que la vida es va parar, no?, doncs vam haver de tancar els espais escènics, vam haver de tancar doncs, tots els nostres auditoris, el nostre teatre, però, com dic, mai vam deixar de tenir l'esperança de i ara què, no?, com ho podem fer, perquè hem de pensar que no només la cultura, això ja ho digui, tothom ho sap, no?, ens ha d'acompanyar i sobretot en moments difícils més que mai, sinó que a més hem de recolzar la indústria cultural, no? I els ajuntaments doncs, ho fem des de bueno, la capacitat fins on nosaltres podem arribar. I on nosaltres podem arribar és els artistes locals, els artistes locals i els artistes comarcals. El Vendrell com a capital de comarca doncs, podem arribar molt més enllà del que és la vila en si i aleshores doncs, apropem i aproparem a través de tota la programació de la temporada doncs, aquells artistes que molts han hagut de treballar fora del Vendrell, no?, i es fan famosos o són reconeguts fora del Vendrell, doncs portar-los cap aquí i donar aquesta opció de que puguin mostrar la seva creativitat a la gent del Vendrell. Són preus molt assequibles, perquè també volem que la gent tingui accés als teatres, tingui accés al món de la cultura. També ho retransmetrem tot per televisió del Vendrell i apostem per això, no?, per recolzar no només els artistes, sinó tot el que hi ha darrere dels artistes. Aquests dies ja ho hem vist a les televisions, a les xarxes, no?, tot el que hi ha darrere de l'expressió i l'emoció d'un artista, no?, que és una, bueno, una indústria molt i molt i molt extensa i molt potent. Dèieu abans que en el Palau Robert fins al 4 d'octubre es pot veure l'exposició El Vendrell, l'època daurada, que es posa a llum aquestes quatre personalitats rellevants vinculades a la capital del Baix Penedès, Casals, Fenosa, Guimerà i Andreu Nin. És un dels actes emmarcats en la capitalitat de la cultura catalana, un projecte que s'ha vist trastocat, no?, per aquesta situació. Bé, jo sempre dic que jo tinc la sensació de que sí que és veritat que com volíem que fos no és, però hem sigut capaços de donar-li la volta, no? És la feina que nosaltres tenim, doncs no rendir-nos, no? No rendir-nos mai. I explicar a la gent que les coses es poden fer d'una altra forma, explicar que la cultura ens ajuda a adaptar-nos i el que hem fet és adaptar tota la programació de la capitalitat, tenint en compte els recursos econòmics amb els que comptem fruit de la pandèmia, perquè lògicament s'han vist doncs, reduïts perquè han anat a altres sectors que així doncs, més ho necessiten, com són serveis socials, que com bé sabeu l'Ajuntament del Vendrell dedica gran part del seu pressupost sempre a serveis socials, però ara doncs, molt més, doncs, degut a la situació econòmica i social que patim. I hem hagut de reinventar la capital, no? Reinventar-nos. Amb això hem comptat amb tot el professional, totes les professionals de la regidoria de cultura, tota la gent que treballa als museus, perquè han posat part, no?, de la seva entrega i com entenen elles doncs, el món cultural, no? Per tant, doncs, el que vam fer des del primer dia, nosaltres la primera setmana, quan vam haver de tancar, quan ens vam haver de confinar, vam necessitar uns dies, suposo, tots per pair-ho, però els quatre dies ja ens vam començar a trucar, a totes les treballadores i tots els treballadors i vam pensar què podíem fer i com ho havíem de fer. No podíem renunciar a la capitalitat, perquè més que mai la cultura era important, no? I és important. Aleshores, el que vam fer va ser parlar amb totes les entitats, parlar amb totes les associacions, no deixar de tenir contacte. Moltes d'aquestes entitats i associacions van ser molt solidàries, van decidir que part de la seva aportació que venia de l'Ajuntament la destinaven, ells mateixos la cedien a les necessitats que tinguessin socials i econòmiques a la vila, fruit de la pandèmia. I doncs, d'altres entitats doncs, van decidir readaptar totes les seves activitats. Per tant, conjuntament, tots junts, hem adaptat els actes de la capital a la pandèmia. Jo crec que som un exemple de com la cultura ha de continuar i ha de seguir bategant. De fet, potser també us
permet arribar a un tipus de públic que d'altra manera físicament no hagués arribat, no? És una oportunitat també. I tant, sí, sí. Per exemple, jo sempre ho dic, bueno, molts cops ho he explicat, no? La cultura arribava al mòbil. És a dir, segurament molta gent que potser no hagués visitat mai un museu tenia el Twitter, el Facebook, a l'Instagram, li arribaven imatges, li arribaven inputs, i jo crec que hem fet, i a més hem fet la cultura molt més accessible, molt més inclusiva, no? Doncs, i aquesta és una de les metes i temps que teníem per treballar la capitalitat, no? Per tant, doncs, jo crec que podem estar contents, no? I contentes del que hem fet i del que encara ens queda per fer, no? Doncs perquè no oblidem que encara ens queden 3 mesos de capitalitat i a més volem, i això ja ho volíem des d'uns inicis i creiem que així serà, que quedi una forma de treballar, una forma d'entendre la vida, que això ja ho volíem, abans de que aparegués, doncs, de que ens veiéssim afectats pel coronavirus, i doncs ara es demostra que sí, que més que mai, doncs aquesta idea que nosaltres teníem de que fos un projecte transversal, de que fos digitalitzat, de que quedés alguna cosa dins de la nostra forma d'entendre el món, que és això que fa la cultura, descodificar, no? Descodificar el nostre entorn, doncs quedés per un futur, i creiem que així serà. Què esperen aquesta recta final de la capitalitat? Doncs, mira, per exemple, et dic projectes que tenim, no? En ment. Volem apostar per la música, bueno, el Vendrell és música, ja ho sabeu, no? Aquest any doncs, hem hagut de posposar el Festival Internacional de Música Pau Casals, però sí que en aquests moments estem, doncs, tal com ens ho permeten les mesures, apostem un any més pel BPFest, pel Festival de Música del Baix Penedès. Estan treballant els músics, l'Associació de Músics Baix Penedès, per això tirar-ho endavant. Estan utilitzant els nostres espais, els espais de tothom, no? Que és el teatre, i també es retransmetrà per televisió el Vendrell. Després, doncs, per exemple, tenim els actes del mes Pau Casals, que duran tot aquest mes. Diverses exposicions d'entitats a museus de la vila, no? Tenim el Museu Déu, que és un museu molt dinàmic que ha recolzat les entitats durant tots aquests mesos. Per exemple, com bé sabeu, hem fet la mostra de bèsties al Museu Déu, i el Museu Déu també, la sala de soterrani serà ocupada per una exposició de la pedra seca, perquè volem treballar també el territori i el patrimoni, i doncs, conjuntament amb l'Associació de Veïns de Sant Vicenç de Calders, fem aquesta exposició i s'ocuparà el Museu Déu. I després també al Museu Déu hi haurà una mostra, una exposició dels nens del Vendrell. Posteriorment tenim previst i volem, a veure si ho podem aconseguir, que l'exposició del Palau Robert vingui al Vendrell i totes aquelles persones que no han tingut la possibilitat de viatjar fins a Barcelona puguin veure-la aquí. I tenim previst que aquesta exposició ocupi, doncs, el que ens queda d'any, no? Per tant, creiem que això és el que hem de fer. I després, doncs, també, bueno, doncs, estar al costat de totes aquelles entitats que així ens ho demanin. I si podem, segurament ho podrem fer, però hem de treballar, no? I sempre treballar tenint en compte la incertesa i no caure en la frustració si en algun moment doncs, ho hem d'anul·lar, clausurar la capital, fer el traspàs a Tortosa acabar bé aquest 2020, no? Sempre tenint en compte i molt de respecte a totes aquelles persones que pateixen, perquè tampoc creiem que és el moment de fer una gran festa, no? Així com vam començar, vam inaugurar l'acte, la capitalitat, bueno, creiem que hem de ser molt respectuosos i, de fet, doncs, molts patim els moments actuals i hem d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Valoreu positivament, esteu satisfets de com ha anat aquesta experiència de posar en valor el llegat i el present i el passat cultural del Vendrell? A veure, sí, a veure, ens hagués agradat lògicament satisfets, ens hagués agradat lògicament que fos d'una altra forma, el que passa que jo penso que el Vendrell som capital sempre, sí que és veritat que ara tenim el recolzament dels mitjans audiovisuals de Catalunya, sí que és veritat que ara tenim, doncs, tu mateixa, no? Doncs avui t'has posat en contacte amb nosaltres, sí que és veritat que la capitalitat és una plataforma per la difusió, però nosaltres sempre treballarem per la cultura, no? L'any 2020, 2021, 2022. Per tant,
És una feina que no s'acaba, no? No és allò que ara ens vestim de capital i després ja no, no? Sinó que sempre estarem al costat de tot el teixit associatiu i cultural de la nostra vila. Doncs deixem posat el focus a la cultura del Vendrell i en el seu llegat. Gràcies, Sílvia, per haver-nos explicat com plantegeu aquesta recta final. Moltes gràcies, Laura. Moltes gràcies. Bon I convido dia. Tothom a venir al Vendrell, eh? A venir al Vendrell a visitar els nostres museus, a veure l'exposició, a gaudir de la nostra música i del nostre foc.